El que jo crec que fa especial la biografia de Pere Català i Pich, que he escrit jo, és que d'alguna manera l'hem escrit Pere Català i Pich i jo mateix. Català Pich va fer molta literatura, a partir després de la guerra de l'any 39 va dedicar-se principalment com a hobby seu a la literatura i en tota aquella obra el van explicant els diferents moments de la seva vida des del seu punt de vista, evidentment. Jo el que vaig fer va ser incorporar tot aquest relat que ell mateix feia de si mateix amb la documentació historiogràfica, però vaig també incidir-hi molt en els personatges que Català Pich va anar creant per explicar-se a si mateix. Per això jo sempre dic, i em fa bastanta gràcia, que en realitat és una biografia que jo escric sobre Pere Català i Pich, però que també és una autobiografia de Pere Català i Pich. Per això vaig també aprofitar un text que Català Pich tenia sobre la seva vida per prologar la seva pròpia biografia, no? Fent un joc de biografia i autobiografia entre literatura i història.